Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum, on avui, en aquest capítol, volem parlar d'aquells consells per fer compres segures per internet. Fer compres per internet, doncs, és una activitat d'allò més normal i quotidiana, cada cop més habitual. De fet, la majoria de la població ho entenen així com una opció més còmoda, ja que amb pocs clics doncs, pots comprar gairebé qualsevol cosa i des de qualsevol lloc. Però les compres en línia doncs, també tenen els seus riscos, també poden esdevenir un mal de cap si no triem correctament el lloc i els procediments adequats com comprem. Per això, en els propers minuts, en aquest capítol, el que farem és demanar consell, com sempre, doncs, a l'Agència Catalana de Consum, i per això saludem i donem-li la benvinguda a la Carme Torres, cap de secció d'aquí de Tarragona de l'Agència Catalana de Consum. Benvinguda. Hola, moltes gràcies. És el que dèiem, Carme, doncs compres per internet és molt còmode, però ho hem de fer com cal. Doncs, per tant, explica'ns una mica què és el que hauríem de tindre en compte a l'hora de fer una compra per internet. I tant. Doncs, si com bé dius, ja comprar per internet s'ha convertit en una opció molt habitual, a més per gent de totes les edats, fins i tot gent gran, i ens estem trobant doncs, que sí que hi ha cada cop més casos d'estafes, més casos de persones que compren en webs que resulta que no eren de confiança. Per tant, crec que és important que tots tinguem algunes coses clares. Com a idea general, hem de comprar en botigues d'internet que veiem que siguin de confiança, que siguin segures. Per exemple, botigues on hi haguem comprat abans, que tinguin un cert reconeixement, que coneguem gent que hi ha comprat. Això diria que és l'opció més clara i la manera de no equivocar-nos. Però també podem fer algunes comprovacions. Quan entrem en una pàgina, estem buscant de comprar un determinat producte, entrem en una pàgina, coses que ens han de fer que ens en refiem o al contrari, que pensem, uf, això em fa sospitar que potser aquesta web no és ben bé el que sembla. Una primera comprovació que hauríem de fer és mirar que el web sigui mínimament acurat, que hi hagi informació del venedor, que hi hagi una adreça de contacte, perquè si hi ha algun problema, com a mínim sabrem on podem reclamar, que moltes vegades no trobem això, que hi hagi informació sobre els productes, que les condicions de venda siguin clares, que a vegades hi posa un apartat condicions de venda i entrem i allí no hi ha ben bé res d'informació. O a vegades fins i tot coses que criden molt l'atenció quan ens arriba una reclamació o una denúncia a l'Agència Catalana del Consum, que entres en aquella web, veus que hi ha una part en castellà, una part en anglès. Totes aquestes coses ens han de fer dubtar una miqueta de que aquella web potser no és ben bé el que sembla. També és molt recomanable buscar opinions a la xarxa. Avui en dia que, com dèiem, tothom està comprant, també hi ha molta gent que si les coses li surten bé o no li surten bé, després posa la seva opinió tant en webs especialitzades com en general, o fins i tot es creen plataformes d'afectats. També m'he trobat personalment a vegades de rebre una denúncia o una reclamació d'una web que desconeixia i només posar-la al Google, els primers resultats que em dona ja són de gent que s'ha queixat que allò és una estafa, que els productes no s'envien. Per tant, si aquella persona que ha comprat hagués fet aquesta mínima comprovació, ja no hi hauria hagut aquest problema. I també recomanem que quan fem la compra ens fixem que a dalt al navegador, a davant de l'adreça del web, hi posi HTTPS i a baix, a la part de baix del navegador, un countdown tancat que ens indica que almenys aquella pàgina té uns protocols de seguretat que també a l'hora de fer el pagament ens donen més seguretat. Aquestes comprovacions mínimes crec que les hauria de fer tothom abans de comprar per internet. I una altra recomanació important, perquè això cada cop està passant més, que ens arriben a tots SMS, correus electrònics, a les xarxes socials, a enllaços amb una determinada promoció, una determinada oferta. Jo no recomanem des de l'Agència Catalana del Consum que cliqueu en aquell enllaç perquè no podem estar segurs de qui ens ha enviat. Hi ha molts casos de phishing que suplanten molt bé la identitat d'aquella empresa i ens podem trobar que si cliquem en aquell enllaç en realitat no estem anant a la pàgina real sinó una de fictícia que han creat per robar-nos les nostres dades. Per tant, si veiem una promoció que ens interessa molt, que l'hem vist a les xarxes socials, que ens ha arribat per SMS, per correu electrònic, és millor que anem al navegador, escrivim l'adreça d'aquella pàgina web, d'aquella botiga,
i també trobarem aquella promoció allí, perquè si és una promoció real que realment s'està aplicant, també la trobarem. Per tant, no hi accedim mitjançant aquests enllaços, sinó que anem nosaltres directament al web que ens interessa. Aquests missatges que a vegades són una mica alarmants per a que piquem, no? Exacte. Per exemple, que tenim una multa pendent de pagar... També, o algun... també. Sí, sí, això és molt habitual. Ja, i ja et dic, a vegades, fins i tot, quan vas en aquell enllaç i veus la pàgina, s'assembla tant a la pàgina real que costa molt distingir-la. I també, i del mateix mètode que els enllaços, els codis QR, no? També tenim que tindre molta... Exacte, sí, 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 també aquesta nova modalitat també s'està implantant molt. Per tant, jo en aquests casos el que recomano és això. Anem a la web d'aquella botiga, anem a la web d'aquell establiment i si la promoció és real també la trobarem allà. Per tant, val la pena que fem aquest petit esforç. Però ara ho deies, a vegades hi ha webs que aparentment tot sembla molt correcte perquè la suplanten molt bé. En aquests casos, què hauríem de tindre en compte per detectar? Si el cas és, si realment han agafat i han suplantat la pàgina web i jo poso www.elnomdaquellaweb.com.es, el que sigui, realment hi ha un cas greu de suplantació que no és habitual. L'habitual és que sigui aquell enllaç concret que ens han enviat, que hem rebut, que hem vist, el que ens porti a la pàgina falsa. Per tant, normalment, si no hi ha un cas molt greu que normalment la botiga o l'empresa se n'adona de seguida, si ho fem així, normalment no trobarem aquest problema perquè... Vaja, jo tots els casos que he vist de persones que han anat a una web falsa és a través d'un enllaç. Si no hi ha... En l'enllaç sí que hi ha petites coses que et poden fer detectar, que... però clar, ningú se'ls mira amb atenció, perquè en realitat també són enllaços són lletres, molt llargs, sí, sí. Però si el mirem amb atenció, a vegades fins i tot els Mossos d'Esquadra, quan fan xerrades d'aquest tema, ens donen pistes o podem anar a la seva web, de petites coses que ens poden fer pensar que aquell enllaç no és real, però la manera d'evitar el problema és no agafar l'enllaç sinó anar nosaltres a la pàgina web. Doncs és molt important quan fem aquestes compres, doncs, ni siquiera que siguin uns minuts per atenció. Exacte. On van adreçats els nostres diners, les nostres informacions privades, el compte bancari. Per tant, quina seria la informació bàsica que hauríem de parar atenció quan entrem aquestes webs? Exacte. Un cop haguem fet aquesta mena de visió general que comentava abans, que ja segons quines coses ja ens han de fer pensar que no anem bé, però si realment ens hem decidit per aquell web, volem decidir fer la compra, mirem que hi hagi tota la informació del producte, perquè, per exemple, en el cas de productes electrònics, que se compren molt habitualment per internet, doncs és molt important que trobem tota la informació de les característiques que hi ha, la capacitat d'aquella tauleta, d'aquell mòbil, el model concret, perquè després no ens trobem que no és ben bé el que volíem comprar. També el tema del preu total. Pensem que els preus han d'incloure tots els impostos que pugui tenir. No estan admesos aquests casos de preu, el que sigui, 100 euros més IVA. No, l'IVA ja ens l'han de donar inclòs. Si no, quan volem comparar preus entre diferents webs, ens ho complica molt. Realment la normativa el que diu és que els preus han de ser complerts. També hem de tenir tota la informació sobre el preu de l'enviament, perquè a vegades potser un producte està una mica millor de preu en una web, però resulta que l'enviament és molt més car i al final ens potser ens sortiria més a compte. Exacte. Complar-lo en un altre lloc, mirar a partir de quin determinat preu no ens cobraran aquest enviament. Tot això és important que ho mirem. També els sistemes de pagament, que són més importants del que semblen. Habitualment, les botigues més de confiança, per dir-ho d'alguna manera, ens ofereixen diverses opcions de pagament, targeta de crèdit, fins i tot contrarreemborsament, en alguns casos, transferència, PayPal... Els casos en què només ens donin l'opció de la transferència, a mi també em farien sospitar, perquè realment és el sistema de pagament que potser dona més problemes si falla alguna cosa, perquè si hem fet el pagament amb targeta de crèdit o l'hem fet amb sistemes com PayPal, es pot recuperar relativament fàcilment els diners si ens adonem que allò era una estafa, si no ens envien el producte, si hi ha qualsevol problema. En canvi, la transferència no és així, perquè, clar, les entitats financeres diuen amb tota la raó que ets tu que has autoritzat d'ingressar els diners al compte d'una persona determinada o d'una empresa determinada i és molt difícil de revertir-ho. Per tant, desconfiem una mica dels webs que només ens donen l'opció de fer aquest pagament mitjançant una transferència. Si a nosaltres ens interessa, hi ha altres opcions, sí, però... Només aquest cas doncs, no ens dona confiança.
També el tema de la modalitat i el lliurament de pagament, perquè a vegades els terminis de lliurament de segons quines webs són molt llargs i si volem fer un regal per una data determinada o necessitem el producte per una cosa concreta, fixem-nos-hi, perquè després ens diuen no, és que quan m'ha arribat ja no ho necessitava. Això ens ho hem de mirar i ens n'han d'informar a la pàgina web de quin és el termini habitual o si pagant més es pot tenir un termini més ràpid. Tot això ens ho han de dir. També informació de la garantia i de com, si falla alguna cosa, com hem de retornar aquell producte al venedor perquè ens ho arregli, com ho farem. Sapiguem també que ha de ser gratuït en aquest cas, si és perquè el producte és defectuós, si és un tema de garantia. I un altre tema molt important que hi ha d'haver informació a la pàgina web és el que l'anomenem el dret de desistiment, que vol dir que quan comprem una cosa per internet, si quan ens arriba a casa no ens acaba de satisfer, imaginem-nos que és una peça de roba i hem calculat malament la talla i no ens va bé, o no és ben bé de la qualitat que nosaltres esperàvem, qualsevol cosa que no ens satisfagui, tenim el termini de 14 dies per retornar-lo des de que l'hem rebut. Per tant, tota aquesta informació l'hem de també tenir al web, de saber com hem d'exercir aquest dret i que ens informin bé de que tenim aquests 14 dies. Pensem això sí que hi ha excepcions. No tot es pot retornar en 14 dies encara que ho haguem comprat per internet. Per exemple, els productes que ens l'han personalitzat d'alguna manera. Si jo compro una bata per l'escola pel meu fill, per exemple, i li faig posar el nom allí brodat amb un dibuixet, allò no ho podré retornar perquè m'ho han personalitzat per mi. O una joia que li hem gravat un nom d'una persona perquè era un regal. Tot això no es pot retornar. I també els serveis que s'han de prestar en una data concreta, que això també és un tema que a vegades tenim moltes consultes, tampoc podem fer la devolució. És a dir, si jo compro per internet unes entrades per un concert i l'endemà me n'adono doncs, que aquell dia no hi podré anar perquè em toca treballar o perquè tinc un altre compromís, no les podré retornar malgrat que em trobi en aquests 14 dies. Així mateix, doncs, amb entrades pel teatre, per un esdeveniment esportiu, per un vol, per exemple, els bitllets d'un vol... Tot allò que no pugui aprofitar un altre, no? Exacte, sí, sí. És llàstima perquè a vegades hi ha gent que diu, és que ho vaig comprar ahir. Doncs, em sap greu, però és una de les excepcions que hi ha a la normativa del dret de desistiment. Si és una peça de roba, és un aparell electrònic, qualsevol altra cosa que no estigui personalitzada, sí, hi ha algunes altres excepcions, però aquestes són les més habituals. I una altra cosa també és que cada cop hi ha més persones que estan comprant en webs que no són a la Unió Europea, en països asiàtics sobretot, que és una opció totalment legítima, però pensem també que això té unes especificitats. Una d'elles és el tema dels pagaments d'aduana, que a vegades no els hem de pagar, a vegades sí. És important que busquem bé en el web aquesta informació perquè a vegades pot encarir molt el producte, saber si se'n farà càrrec el client, el venedor, a quina quantitat podem arribar a pagar. Tot això és important i també saber que en cas de que hi hagi una reclamació a consum no és el mateix els drets que han de complir, que han de respectar els webs que estan dintre la Unió Europea que els que no ho estan. Per tant, això també ens pot donar una mica més de mal de cap a l'hora de reclamar. Al final és parar una mica d'atenció de les nostres compres com faríem físicament, exacte, no? Sí, perquè sí que és sí. Veritat que en internet és més còmode, però bueno, és aquell joc, no? Aquella broma del que demano i el que m'arriba. Si no parem atenció podem portar-nos sorpreses. Des d'Inspecció de Consum feu també controls en aquest sentit en botigues virtuals per a poder evitar aquests problemes? I tant, des de l'Agència Catalana del Consum ja portem uns quants anys, que una de les campanyes habituals de cada any és la d'inspecció de webs. Per exemple, l'any passat se'n van inspeccionar més de 100, hi va haver més de 100 actuacions inspectores de pàgines web, que bàsicament es comprova una mica tot això que acabo d'explicar, que realment en aquesta web hi hagi tota aquesta informació. Si no hi és, i això no es pot esmenar, es pot arribar fins i tot a imposar una sanció, a posar una multa a aquest establiment que no està complint amb la normativa. Per tant, sí, tant es fan actuacions inspectores en aquest sentit i continuarem, ja dic que és una de les campanyes habituals de cada any. El que més es localitza normalment en aquestes inspeccions que es fan són el que nosaltres anomenem clàusules abusives o pràctiques abusives, que és que hi ha desequilibri entre els drets de l'establiment i els drets del consumidor. Per tant,
si en aquestes clàusules, en aquestes condicions generals, que moltes vegades no els llegim, però hi són... La lletra petita. Exacte, si en virtual. Aquesta lletra petita detectem alguna cosa que no sabem la normativa o que pot ser abusiva pel consumidor, doncs els hi fem canviar, o si no es canvia, doncs pot arribar aquesta multa, aquesta sanció. Doncs ja sabeu, feu compres per internet, però compres segures, sempre important doncs, per a uns minuts d'atenció en allò que destinem els nostres diners. Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana de Consum, gràcies novament per haver-nos acompanyat i haver-nos donat aquests consells. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, gràcies novament per la vostra atenció aquí al Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum. Fins la propera.